Les entranyes del Montgó és una història que ocorre a la comarca de la Marina Alta, concretament a la muntanya del Montgó, i és una història que m'alegra molt d'haver pogut publicar, perquè és un poc la consolidació d'una sèrie d'aventures que jo he viscut en aquesta muntanya mítica i una sèrie de records que he viscut també en els moments on jo anava a estiuar a la platja i un poquet enjuntant aquestes experiències de quan jo era més menut, més aquestes vivències de més major en la mateixa muntanya, va néixer la idea d'escriure una història on barreja la fantasia i la realitat i que transcorre en el mateix paratge, al Montgó, i també hi ha com a protagonista la Cova Tallada, que és un paratge molt bonic, preciós, em vaig quedar enamorat d'ell quan el vaig visitar per primera volta i que es troba als mateixos peus de la muntanya. Són dos germans, Arnau i Laia, que s'emancipen dels pares i decideixen anar a fer una excursioneta ells sols, sense els pares, per primera volta a la muntanya del Montgó, pujar fins al cim. I a partir d'ahir és quan comença l'aventura, perquè la muntanya té unes característiques molt especials degut a la proximitat al mar, degut als vents que hi ha, degut a la pluja, degut a moltes coses, molts factors, fa que la roca tingui unes característiques particulars i fa que s'erosione, que s'agriete, que tingui certs badalls al llarg de tot el recorregut que fan per a mi motiu de misteri per a fer que els nostres protagonistes s'endinsen en les mateixes entranyes de la muntanya per viure aquesta apassionant aventura.